L'enllaç químic. Les substàncies que coneixem estan formades per àtoms d'elements químics. Aquests àtoms normalment es troben units amb altres. Quan els àtoms units són àtoms del mateix element, l'anomenem element, com per exemple l'oxigen que respirem. Aquest oxigen està format per dos àtoms d'oxigen que estan units entre ells, tal com indica la figura. I a l'hora de representar-lo, per la fórmula química s'escriu com O2 i ens indica que està format per aquests dos àtoms d'oxigen. Si els àtoms units són àtoms de diferents elements, en aquest cas s'anomena compost químic, com pot ser l'aigua o el diòxid de carboni. L'aigua està formada per dos àtoms d'hidrogen i un d'oxigen i es representa per la fórmula hidrogen 2 oxigen. Així a la figura està representat la molècula d'aigua i veiem com l'oxigen es troba unit als dos àtoms d'hidrogen i aquesta unió que veiem així és l'enllaç. El diòxid de carboni està format per dos àtoms d'oxigen que estan representats en color roig i un àtom de carboni que està representat en color negre. La seva fórmula química és carboni-oxigen 2 i cada àtom d'oxigen està unit al carboni i així veiem la unió que s'estableix entre l'oxigen i entre el carboni. Els àtoms es poden unir formant molècules que són estructures discretes formades per una quantitat determinada d'àtoms i que és la mateixa en totes les molècules d'una substància pura. Això significa que qualsevol molècula d'aigua està formada sempre per dos àtoms d'hidrogen i un d'oxigen. I així, qualsevol molècula d'aigua d'un got d'aigua està formada per dos àtoms d'hidrogen i un àtom d'oxigen, tal com mostra la figura. Altra forma d'unió són les xarxes cristal·lines, que poden estar formades per elements o per compostos. Depèn de que els àtoms que formen la xarxa siguin del mateix element o que siguin d'elements diferents. Aquestes xarxes cristal·lines són estructures formades per la unió d'un nombre indeterminat de partícules que formen una estructura molt ordenada i que anomenem xarxa cristal·lina. Un exemple és la sal comuna o el clorur de sodi. Així a la figura veiem representats cada element per un color diferent i veiem que es tracta d'una estructura molt ordenada. De fet, en qualsevol xarxa cristal·lina, la fórmula química del compost indica la proporció dels àtoms de cada un dels elements respecte de l'altre. En el cas del clorur de sodi, per cada partícula de sodi hi ha una partícula de clor. Però no indica la quantitat exacta que hi ha de cada un d'ells. Però tots els elements formen compostos o es troben units? La resposta és no. Els àtoms dels gasos nobles es troben aïllats. Això significa que els seus àtoms no s'uneixen amb altres àtoms, bé del mateix element o d'elements diferents. I per què els àtoms dels gasos nobles no s'uneixen amb altres àtoms? Això passa perquè són molt estables. Recordem els gasos nobles. Al sistema periòdic, els gasos nobles es troben a l'última columna. Són l'heli, el neó, l'argó, el criptó, el xenó. Podem definir, per tant, l'enllaç químic com la unió entre els àtoms de les molècules o les xarxes cristal·lines per aconseguir la màxima estabilitat. I com poden aconseguir aquesta màxima estabilitat? Doncs uns àtoms ho faran formant un enllaç intercanviant electrons i altres ho faran formant també un enllaç però compartint electrons. Aleshores, a l'hora de formar l'enllaç és molt important la distribució dels electrons en l'àtom. Segons aquesta distribució, uns àtoms formaran enllaç intercanviant electrons i altres ho faran compartint electrons. Anem a recordar la distribució d'electrons en un àtom. Sabem que els electrons es distribueixen per nivells o per capes. I hi ha una ocupació màxima a cada una d'aquestes capes.
A la primera capa, l'ocupació màxima és de 2 electrons. A la segona capa, l'ocupació màxima és de 8 electrons. Les altres capes les estudiarem en cursos més avançats. A l'àtom de bor podem veure la distribució d'electrons, de manera que a la primera capa o al primer nivell n'hi ha una ocupació màxima de 1-2 electrons. Pel que fa a la segona capa o segon nivell, n'hi ha una ocupació màxima de 8 electrons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Sabem que els àtoms dels gasos nobles no necessiten unir-se amb altres àtoms. Per què? Perquè són molt estables. Estudiem la distribució d'electrons dels gasos nobles. L'heli, neó, argó, criptó, xenó, per exemple. Pel que fa al número atòmic, per a l'heli és 2, per al neó és 10, per l'argó 18, per al criptó 36 i per al xenó 54. Això suposa que tenen un número de protons, l'heli igual a 2, i si l'àtom és neutre coincideix en el nombre d'electrons. Al igual el neó, si té 10 protons, té el mateix nombre de càrregues negatives, per tant 10 electrons. I el mateix podem afirmar per argó, criptó. A aquest curs estudiarem àtoms que estan situats en el primer, segon, tercer període, com a molt al quart. Aleshores, criptó i xenó no serà necessari el seu estudi. Pel que fa a la distribució d'electrons, recordant que al primer nivell només poden haver 2 com a màxim i al segon un màxim de 8, pel que fa al neó, aquests 2 electrons se situaran els 2 al primer nivell. I la resta de nivells quedaran buits, ja que hem col·locat tots els electrons que en té. Pel que fa al neó, els 10 electrons se situaran 2 al primer nivell i quedaran 8 electrons que passaran al segon nivell, de manera que la segona capa també quedarà plena. A l'haver col·locat ja els 10 electrons, el tercer nivell quedarà buit. I l'argó col·locarà els 18 electrons que té, 2 al primer nivell, encara li queden 16, es situaran aquests 8 en el segon nivell, ja estan col·locats 10 dels 18 electrons i els 8 que queden passaran al tercer nivell. A l'hora de formar l'enllaç, intervenen els electrons que són més accessibles, és a dir, els que situen l'últim nivell ocupat, l'última capa, que és la capa més externa i que també s'anomena capa de valència. L'heli té un total de 2 electrons a l'última capa ocupada. El neó, a aquesta capa de valència, té un total de 8 electrons i l'argó també té 8 electrons a l'última capa ocupada, que és en aquest cas el tercer nivell. Qualsevol dels gasos nobles tenen 8 electrons en l'últim nivell ocupat, també criptó i xenó, llevat de l'heli, que en té 2 i és l'excepció. Recordem que a aquest primer nivell només poden haver com a màxim 2 electrons. Aleshores, qualsevol àtom, quan s'uneix, tracta d'aconseguir aquesta màxima estabilitat que tenen els gasos nobles. I ho faran tractant d'aconseguir la mateixa distribució del gas noble que tenen més a prop, és a dir, aconseguir 8 electrons en l'última capa ocupada, llevat d'aquests elements que es troben més a prop de l'heli, que ho faran aconseguint 2 electrons en aquesta capa.